Hola, jo sóc Snow. Avui som 22 d'abril de 2025. Hi ha moltes coses per explicar. El divendres, per la tarda, l'Àlex va proposar a un gym. Planes Fitness... és un meme, però és molt barat. Després vaig, va, vam anar a aeroport de Sabadell. El dissabte vaig posar el Vic a veure l'àvia, Nati, tot el dia, òbviament. I el diumenge, l'Àlex, a les 9:30 va baixar a buscar a mi l'Àlex amb cotxe. Hem aparcat a les Planes, allà mateix a les Planes. És 5 minuts a peu. És això? Al matí. Al matí. Els 6 vam dinar. Hi ha molta gent, però molta. I un vídeo. Mireu a quin país estem. A veure... Nosaltres tampoc ho sabem. Latinos. Italians. Coreans. I a la tarda vam quedar per anar. No tenia cara. I a la nit vam fer uns bolos. I el Roca s'hi va unir. Això. Exacte. L'Eloi va guanyar, òbviament, els bolos, i frec a frec, l'Àlex i jo. Empatats. I no vaig fer mona. És car. Va morir l'avi Lluís. Demà. Avui. Demà és 23. És molt difícil d'explicar, però és Sant Jordi. Rosa i llibre. Abans era festa al Sant Jordi. Ara no. Per què? Per què? Per què? I abans no es celebra a Espanya. Ara sí. Està bé, però... És una xorrada, però... Al gimnàs abans no podia pujar amb a la dreta, però pujar amunt i ja està. Mira. És bo. És bo. Per què? No sé. Va despertant. Però, hòstia, 5 anys i mig, hòstia puta. Adeu, que vagi bé i fins una altra. Els Jous Hots.
Adéu.